Són ossos de la mà d'un home d'avançada edat amb artrosi enterrat entre els segles II i V abans de Crist. L'equip d'arqueòlegs de la Universitat d'Alacant, la Universitat Isabel I i el Museu Municipal de Ciutadella n'han trobat les restes a la part exterior de la murada ciclòpia. Trobant en el post talaiòtic una sèrie d'individus que no són enterrats dins els llocs d'enterrament habituals a aquest moment, que són les grans coves, sinó que ens trobant això reaprofitant espais on antigament habitaven. Però no ha estat l'única sorpresa. El que es pensava que era una torre de defensa més, com les altres set que s'hi construïren en època púnica, ha resultat ser una porta d'entrada al poblat, una porta en colze. En caso de asedio del enemigo no se vería dónde hay una puerta, que siempre es un punto débil para atacar la muralla, sino que quedaría tapada. Entonces, pues es algo muy típico a partir de una arquitectura defensiva de poblados a partir del siglo IV antes de Cristo. Però les dades més reveladores s'han trobat a la torre est. La ceràmica procedent de Sicília i d'Eivissa demostren la connexió dels habitants de Son Catlà amb la Mediterrània. Eso conlleva, por un lado, mucha riqueza económica, pero por otro lado, una sensación de peligro. La gente que vive aquí es mucho más rica y eso significa que es mucho más apetecible a posibles ataques. Por eso se fortifican. Són 900 metres de perímetre que amaguen moltes edificacions i que enguany ja s'han començat a fotografiar amb GPS, però ja serà l'any que ve quan es comenci a elaborar un plànol urbanístic de carrers, illetes i cases d'aquest poblat.